Quan anem en família, els vehicles amb lliteres sempre són la millor solució. Però la canalla es fan grans, ja no venen sempre, i ens interessa un vehicle on tinguem molt més maleter. Aquí tenim la solució, una Tent Top, la Sunliving V60 Tent Top amb sostre elevable, llit doble al darrere i un gran llit a dalt per si venen fills o altres amics. Adria amb aquest producte ens fa una proposta molt interessant perquè tenim un vehicle de 6 metres, distribució estàndard, però amb un gran sostre on dormir-hi 2 persones més. Un dels problemes dels vehicles familiars és que ens queda un maleter molt petit. Per això, aquesta proposta ens dona un maleter absolutament ampli i diàfan, un espai molt gran on poder portar tot l'emmagatzematge i fins i tot bicicletes plegades. Portem les anelles d'anclatge a xassis i portem també calaixos on poder col·locar emmagatzematge. La Sunliving és la germana petita d'Adria, però només és la germana petita en termes de preu, perquè aquest vehicle surt per 66.500 euros i tenim una campanya de promoció descompte de 2.500, que vol dir que us queda per 64, i amb l'impost de matriculació inclòs estem parlant de 69.500 euros preu final. I quan diem que només ho és en preu, és perquè aquest vehicle porta moltes de les prestacions d'Adria. Per exemple, el seient amb més amplada, la nevera gran de 138 litres, la calefacció, la truma dièsel, que ens permet tenir molta autonomia i no haver-nos de preocupar de les bombones de gas. La il·luminació ambiental, que ara aquí també ve amb dimmer, per tant podem regular la intensitat i la seva potència. La centraleta digital, la mateixa que Adria. Moltes de les prestacions que tenim amb una Adria les trobem aquí també.